Els productes estrella als horts i llancs d'estiu són el pebre arròs, la tomàtica de remullat o l'albergínia ratllada. A Can Juanito de Palma no donen a l'abast perquè amb l'arribada de la primavera comença la seva temporada alta. Tenim producte durant tot l'any, el que lògicament quan hi ha més demandes en aquesta època, no? Que al final hi ha la tomàtica, es preva, les albergínies, després ara vendrà meló, cindri, no? I bueno, ara és un poquet com el moment més àlgid, no? d'aquest tipus de producte. Les empreses del sector de l'horticultura reconeixen que el tancament per mor de la pandèmia i els mesos posteriors van ocasionar un augment de les vendes, que de moment es manté. Per exemple, l'any passat aquí, només de tomàtiga feren 30.000 planters i esperen fer enguany un 10% més de producció global que l'any anterior. El client té clar que és el que vol plantar. Prema d'aquest de trampó, ubergineres, llavors és perquè és un pa prest. Encara ho he de sembrar fora, no fas de giverneros. I he de mirar després cindris i melons. És una miqueva prest. Els temps encara no per sembrar domatilleres, tota aquesta cosa encara se pot esperar un poc. Ara ets ancians, sí. Perquè el que ve millor, més prest, i després per gol ja si ets ancians no estan fets, ja tots espiguen. L'augment del preu de determinats productes, com ara fitosanitaris, fungicides o insecticides, fan augmentar també el cost del producte final. El sector, però, no creu que afecti gaire les vendes i espera que per juny-juliol puguin fer un balanç positiu d'aquesta temporada.